blanc, negre, sí, no, correcte, incorrecte, normal, anormal, útil, inútil, èxit, fracàs. Vivim en una societat on des de petites ens han educat amb un seguit de normes i paràmetres a seguir, de les quals, si en surts, ets sancionada o rebutjada. Però són realment coherents aquestes normes imposades? Què vol dir ser normal? Què és realment el correcte? Em dic Mara, tinc 22 anys i aquests són un seguit de qüestions que m'han portat a acostar-me a la pedagogia. Qüestions que ens fem al llarg de la nostra vida en un moment o altre, però dels quals es tendeix a fugir i no voler trobar una resposta pròpia per por a ser diferent de l'establerta i, per tant, no ser acceptada, comportant diverses dificultats. I amb això trobem la identitat pròpia, de la qual es requereix per poder respondre a totes aquestes qüestions, principalment composta de consciència i coneixement de nosaltres mateixes com del nostre entorn, i en la qual es pot a poc construir un criteri, el qual acaba construint a la mateixa i és el que ens permet realment obtenir la llibertat, una vida pròpia i la possibilitat de portar el canvi i l'evolució del propi entorn. Doncs bé, és en tot aquest procés on entra la pedagogia. Tant pel desenvolupament de la identitat pròpia com per la capacitat crítica és necessària l'educació. Però bé, si el que es vol és contribuir en la millora d'aquest planeta, torno a dir el planeta, no del món com a construcció humana, no valdrà una educació qualsevol, sinó una basada en un seguit de valors concrets com la responsabilitat personal i la col·lectiva, la creativitat, l'assertivitat i el respecte entre d'altres. Te'n fet mai la tòpica pregunta de què prefereixes, ser ximple i feliç o intel·ligent i infeliç? Interpretant el ximple com a inconscient i l'intel·ligent com a conscient, ja que és més aviat el que refereix a aquesta qüestió, és el que m'ha portat a la següent reflexió. La majoria de persones acostumen a respondre ximple i feliç i considero que aquí és on està el gran problema. Es tendeix a rebutjar la consciència pel fet de relacionar-la amb la infelicitat, ja que aquesta comporta responsabilitat, i és l'educació actual la que principalment fa que s'adopti aquesta visió. Cal entendre la consciència i la responsabilitat com una oportunitat de futur, no com quelcom negatiu que amb el temps amarga les persones, tal com s'entén generalment avui dia. I és per tots aquests motius que vaig decidir estudiar pedagogia, entendre l'educació passada i la d'avui dia, junt amb tots els seus mètodes per poder, en un futur, contribuir a una nova educació, on la consciència i la responsabilitat s'entenguin com quelcom positiu i on la capacitat crítica, l'assertivitat i la creativitat es puguin desenvolupar per contribuir en l'evolució. Però això no ho pot fer una persona sola, ho hem de fer unides, vetllant per un futur més sa. T'hi apuntes?